Quan vaig veure aquesta proposta de resolució, amb el títol ja no me seduïa massa. Però dic, va, els donarem una oportunitat i ho llegirem. El primer que diu: la manca de llibertat d'expressió a l'estat espanyol és cada vegada més escandalosa. Desenes i desenes de persones són jutjades anualment per criticar el règim i denunciar les vergonyes de l'Estat, així com el constant menysteniment que aquest comet contra els nostres drets. Amb això ja no caldria continuar i per economia processal podríem dir que votarem que no. Però és que, a més, hi ha profundes faltes a la veritat. A part de que parlen constantment de que Espanya és mala, malíssima, de que ens governa el monstre Bu, el Freezer i el Satanàs cor petit, cosa que ja és bastant habitual en els seus texts, la veritat és que parlen del cas del senyor Pablo Hasél amb un poc rigor jurídic que la veritat atempta al final contra el propi dret. El primer de tot, el senyor Hasél no està a presó per unes injúries a la corona. És fals. És fals. Li van ficar una multa per aquest delicte. Però, a més, el senyor Hasél m'han de permetre que tampoc va entrar a la presó per la primera condemna, que va ser el 2015, a l'Audiència Nacional, 2 anys per enaltiment del terrorisme, que es va suspendre la pena, perquè aquest ha estat feixista i, com han dit també, permeti'm, ha estat opressor i demofòbic. El que té és l'article 80 del Codi Penal que suspèn les penes privatives de llibertat fins a 2 anys quan ets un delinqüent primari. Es va suspendre, però és que el 2016, 6 mesos més de presó i multa per agredir un periodista de TV3. Això suposo que no els agrada massa i no ho diuen. I el 2018, una multa per injúries i 9 mesos i 1 dia de presó per enaltiment del terrorisme. També hi ha una altra, de Lleida, de l'Audiència Provincial, d'1 any i 9 mesos per obstrucció a la justícia i 9 mesos per amenaces a un testimoni en un cas. Per això suposo que no els interessa. Hem sentit atentament el que deia el company d'En Comú Podem. Ha dit que ha arribat a un acord en la redacció. Suposo que aquesta redacció i aquest paràgraf que he llegit vostè hi està d'acord. El que em sorprèn, vostè ha dit, li sorprèn el paper del PSC. Si li diem el que ens sorprèn a nosaltres el paper dels comuns, no sé fins quan pagaran les fantes de l'independentisme. No ho sabem, de veritat. Són uns pagafantes i no ho veuen o ho saben i no ho volen reconèixer. Per tant, si a vostès els sorprèn el paper del PSC, ni li explico el que a nosaltres ens sorprèn el seu. Vostè està reconeixent als companys i companyes d'En Comú Podem que formen part d'un estat opressor i demofòbic. Aquesta és la realitat que estan afirmant? Després, continuem també amb el tema de la proposta de resolució. Clar, aquí estem parlant d'un senyor que és el Pablo Hasél, i prego a la presidenta que no ho consideri com declaracions d'aquest diputat, sinó el que va dir aquest senyor, perquè per mi atentaria contra l'article 233.1 del reglament, del decòrum, bucaque para todas esas piradas que nos pintan a todos los hombres como maltratadores en potencia y les gustaría que solo hubiera mujeres. Un altre del senyor Hasél. Me ofende que esa zorra crea que voy a hacerle caso por tener coño y 2 tetas. Aquest és el tipus de personatge que estan vostès defensant. Però, a més, anem al contingut de la seva proposta. Demanen directament, la primera, exigeix l'alliberament immediat de Pablo Hasél. Vostès el tema de la separació de poders els hi costa, però els intentarem explicar des d'aquest faristol. Mirin, quan hi ha separació de poders, el poder legislatiu no li pot dir al poder judicial el que ha de fer. Aquesta és la realitat des de Montesquieu. Els hi recomano la lectura. Ja sé que vostès, a la seva llei de transitorietat, deien que el president de la Generalitat nomenaria el president del Tribunal Suprem català i el fiscal en cap en aquesta república imaginària catalana. Però la realitat és que el que vostès demanen és molt perillós per la democràcia. Ara imaginin que, per art de màgia, li fan cas. No sé com, perquè ja li dic, a Espanya sí que hi ha separació de poders, però li fan cas. Quin és el següent? Quin és el següent que demanem l'alliberament? Aquí tinc il·lustres companys advocats. Potser tenim algun client que li interessaria que portin vostès una proposta de resolució? On posem el límit? I encara més, qui posa el límit? Nosaltres? Nosaltres, el poder legislatiu, som els que hem de posar el límit i escollir a qui demanem que s'alliberi? Si volen parlar sobre la reforma, podem parlar. De fet, ja s'ha dit públicament que hi ha voluntat de reformar aquests articulats del Codi Penal. Però a vostès la realitat no els importa massa. S'ha dit tant
que fins i tot, encara que vostès siguin negacionistes, ho podran arribar a veure. I permeti'm que també parli d'alguna de les manifestacions que han fet aquí els companys de Parlament. Jo, si fos el senyor Hasél ara, que suposo que això li passarà en el vídeo d'alguna manera, no estaria massa content de la defensa que han fet vostès, perquè no han parlat massa del senyor Hasél. Mirin, la CUP, el de sempre, Espanya, que mala, és igual que Turquia, ha parlat de dones, mentre defensava la proposta, ja hem vist l'opinió que té el senyor Hasél de les dones, ha dit tolerar la crítica, i tant que la tolerem. Li expliquem als que no som independentistes quin nivell de tolerància tenim per la crítica? Moltíssim. Junts ha parlat del Tribunal de Cuentas, com no ha fet una arenga independentista molt bonica, i també ha tret el mantra de sempre de la majoria de catalans que volen un referèndum. Home, això del 80% algun dia ja ho hauríem de començar a treure perquè és mentira, però bueno. Com a mínim, li agraeixo que no hagi dit el de l'expoli fiscal dels 300.000 milions d'euros que va dir el senyor Canadell, que suposo que ho calcula des de Guifré el Pilós o Ramon Berenguer IV, perquè si no, els números a mi no me surten. Al final, i crec que seré el primer diputat que no acabarà amb el temps que té, el que els volem dir és, si volen que parlem de política, parlem-ne. Volen parlar de veritat de modificar aquests articles? Ho fem. Però si volen parlar, al final, de demagògia, de populisme i d'aquest tipus d'actes que al final l'únic que fan són de cara a la galeria, ja li puc assegurar que no trobaran mai el Partit Socialista de Catalunya. Gràcies.